A Catalunya no hi ha hagut lluita armada. Diries que s'està aplicant ara mateix amb tot el món independentista i el que l'engloba la doctrina del País Basc? Jo crec que la qüestió és que aquesta expansió del dret penal, d'entendre que determinades situacions són delictes d'odi, com la crítica massiva que va veure actuacions policials en molts pobles i el conjunt en general d'actuacions repressives, que són centenars les persones que estan imputades, jo crec que persegueix els fins d'una operació repressiva. I la repressió jo crec que s'ha de profunditzar una mica. Què vol dir repressió? Què cerca la repressió? La repressió, al final, és una eina que a vegades fan servir els estats, normalment quan hi ha incidència política, per tractar de trencar-la, d'anar restant força, de tota una sèrie d'objectius, amb la qual, per un costat, de la repressió també forma part tot el que es va viure l'1 d'octubre, aquell càstig públic que es va fer a aquells ciutadans i ciutadanes que van anar a votar forma part de la repressió, però també forma part de la repressió la sensació de que, segons el que facis, potser acabes anant a l'Audiència Nacional i això genera tota una sèrie de por per desmobilitzar un moviment que s'ha basat en els criteris de la no violència. Persegueix uns objectius. Per això la gent jo crec que també ha de pensar que, òbviament, es produeix, i hi ha molts autors, jo crec que aquí Pau Pérez és una de les persones que ho ha estudiat molt i ho recomano, però hem d'entendre que el que es vol és tensionar tot un cos social, no? Va ser en el 2014 el moviment anarquista, ara és el moviment independentista, el País Basc, però la lògica és la mateixa. A través de la repressió tu tensiones tota una sèrie de teixit social i a partir d'allà vas dividint, vas d'alguna manera generant tot un camp perquè la gent el que faci al final sigui deixar darrere les seves reivindicacions polítiques. I la força apareix quan la raó no pot. O sigui, la repressió més dura, la part, diguem, més violenta, que té a veure amb la força física directa o té a veure amb la utilització de processos penals que encarnen també el monopoli de la violència de l'Estat, i això es fa quan, diguem, la raó no pot mantenir l'estatus quo. I és en aquest sentit que jo crec que hem de comprendre i hem d'entendre d'una manera més profunda què vol la repressió i sobretot l'important que és que la gent parli de la por que genera la repressió, que generin grups per poder parlar, perquè al final els activistes no han de tenir por, estan lluitant per les causes que consideren justes. I jo crec que això jo crec que és clau i crec que s'ha de reflexionar en col·lectiu, als mitjans públics, però també volem animar des d'Irídia, des d'una perspectiva psicosocial, a que la gent parli el que està sentint i sobretot faci comunitat perquè no s'han de trencar aquests teixits d'activistes.